com una experiència immersiva que permeti als visitants endinsar-se en el món casteller i dividida en els quatre pilars fonamentals dels castells: força, valor, equilibri i seny. Aquest és l'objectiu del nou Museu Casteller de Catalunya, que aquest dilluns ha mostrat per primera vegada el seu interior en la visita oficial que hi han dut a terme les administracions i entitats involucrades en l'equipament: Ajuntament de Valls, Generalitat, Diputació i Coordinadora de Colles Castelleres. D'aquesta manera, el recorregut pel nou museu comença i acaba amb dues experiències immersives i sensorials, dels valors d'inici, explicats pels mateixos castellers, fins a la força, amb un espectacle visual i auditiu de 360 graus que fa entrar l'espectador en un castell des de tots els punts de vista. Entremig, tot un llarg espai expositiu que explica la història, les grans gestes, les diferents places i espais castellers o, per exemple, la importància de la música. També el fet de poder experimentar la dificultat d'aguantar l'equilibri en filats, al tronc d'una estructura de quatre. Una obertura oficial de portes que es durà a terme aquest divendres després d'anys d'espera, amb una posada de llarg que des de l'Ajuntament de Valls refermen com una aposta de ciutat, però també de país. És un museu singular i únic, com ho són els castells, i com ho és una tradició que és imatge de Catalunya al món i que ens identifica com a país. Els vallencs i les vallenques sempre ens sentim orgullosos de ser el quilòmetre zero i de reivindicar-ho. Però com a vallencs, també, sobretot, ens sentim orgullosos d'explicar al món que aquest és un patrimoni compartit de tots i de totes. Un museu que comença a caminar amb la implicació de les tres administracions que hi posaran el seu granet de sorra: Ajuntament, Diputació i Generalitat. Les tres signaran properament el conveni, que ha de permetre la seva viabilitat. Estem a punt de signar un conveni, i ara em feia referència a la presidenta de la Diputació, entre totes les institucions, per tal d'assegurar el funcionament de l'equipament durant els propers 3 anys, fins al 2026. Moment en el qual valorarem com evoluciona el museu, si cal fer-hi alguna modificació o incorporar-hi millores. Aquesta col·laboració entre les tres institucions i la coordinadora de Colles Castelleres és molt, molt important. I un altre dels grans objectius: que el món casteller es faci seu l'equipament per compartir-lo amb la resta de la ciutadania. Llavors aquest museu ens obre les portes a poder ensenyar a tothom la nostra passió. Què fem i com ho fem? Quins són els capítols més importants d'una història bicentenària que ens ha portat fins on som ara? En la possibilitat de sentir-se casteller per un moment. Serà a partir d'aquest divendres quan el públic general podrà veure i viure el nou espai amb un cap de setmana ple d'activitats que n'acompanyaran l'obertura de portes.